Estava molt... Els temps estan acusats. Joan ho tenia clar. Independència, independència, va cridar aquesta inventa. Un xerret, un adossat, un apartament, un pis, els quals no hi podrà arribar. Encara que indignats per aquesta societat, el van rebre amb felicitat. Calma, com sabia. Pobre gent, la gent d'esquerra entre unes sardines. Sardinetes de nortes. Hem de tirar la professor de la sardina. Xica, Rita no tens obra. Però si n'hem vist agora. Say, trinky, tranqui, tronqui, no te rompa la cara un yonki, say. Dance el piti para